Em dic Bàrbara Ramajo García, tinc 52 anys, soc lesbiana, soc butch, soc feminista, soc d'esquerres, soc independentista i bueno, soc moltíssimes coses realment, però una de les identitats que més em marquen a la meva vida ha estat lesbianisme i el feminisme. Lesbianisme perquè vaig arribar al lesbianisme gràcies al feminisme i, bueno, realment m'han determinat qui sóc. Realment el feminisme em va salvar la vida, perquè gràcies al feminisme, doncs mira, vaig acabar reconeixent que sóc lesbiana. No és una qüestió subjectiva de què és el que més et determina, no, és que ho vius. Vius en el dia a dia, et determina perquè ho vius realment, et limita tot, t'enriqueix en altres aspectes, no? Però jo no puc deixar de viure una vida sense ser conscient que sóc lesbiana, entre altres coses perquè m'ho recorden constantment, no? La situació que tenim ara no és la situació que teníem 30 anys, fa 30 anys, ni tan sols fa 20 anys, vull dir, hi ha hagut un canvi molt, molt ràpid, no? Llavors, abans era molt fàcil estar maritzada perquè la societat era una societat molt hostil i era molt difícil parlar amb la família o, entre altres coses, perquè passàvem de la família. Vull dir, ens construíem les nostres famílies amb les nostres gens afins, les nostres col·legues, els nostres col·legues, bueno, i érem família. Per mi han estat les meves col·legues durant molts anys més família que la meva família. Llavors, per mi la sensació de sortir de l'armari és quan vaig sortir a la meva família. Políticament, des dels feminismes, tenim de tot, perquè tenim molta pluralitat lesbiana als feminismes, no? I llavors, per exemple, n'hi ha corrents dels feminismes que hem estat lesbianes per opció política, que ve bueno, teoritzat per l'Adrienne Rich i del continuum lesbià, allò de que tota dona pot ser lesbiana, tot i que no tingui pràctiques lesbianes per una qüestió de sororitat o afinitat. Vull dir que n'hi ha moltes interpretacions dins del feminisme de què és ser lesbiana, no? I això ha passat a nivell que políticament moltes feministes s'han reivindicat lesbianes sense tenir pràctiques lesbianes, i en aquesta consciència política al final han acabat tenint pràctiques lesbianes, o no? Vull dir, que això, la frontera entre el lesbianisme i el feminisme és molt fluida, molt plural, molt rica i molt canviant, realment, no? Que les ties, en general, estem molt més acostumades a viure més en privat, saps? I això té a veure amb la construcció de gènere. Els tios es construeixen en lo públic, se masturben públicament, mean públicament, lo hacen todo públicament, i les ties ens construïm en l'àmbit del privat. Llavors, en l'àmbit del privat, bueno, ja està bé, saps? Això de la visibilitat de vegades es sent com una cosa d'inseguretat, saps? Ets visible i, per tant, ets vulnerable. I la vulnerabilitat és un tema molt, molt, molt extens des del punt de vista feminista i les dones i visquem en el món heterocis patriarcal en què visquem ara, no? Que la gent que viu al centre dels privilegis, al centre de una situació doncs això, no qüestionada constantment, no té ni idea del que és viure allà. Vull dir, no té ni idea de la valentia que requereix, primer, adonar-te a tu mateixa de que ets diferent. Després, adonar-te que n'hi ha més gent com tu, associar-te amb aquesta gent, construir discursos d'empoderament, no? I llavors, a partir d'aquí, continuar tota una vida al marge sent diferent. És una altra experiència vital. Violències que poden ser visibles o invisibles, violències
que sempre estan operatives i bueno, i que en aquesta forma d'actuar ho fan sempre sense que ens adonem. I ho fan des de tot arreu, ho fan des dels llocs de poder i ho fan des de les mateixes resistències, vull dir, entre nosaltres també existeixen un munt de violències fantasmes, no? Llavors, bueno, jo vaig començar a pensar sobre això i, bueno, des dels feminismes, per exemple, tenim molt, molt treballades les violències simbòliques, que serien unes violències fantasmes, però no són les úniques, n'hi ha violències narratives, per exemple, totes aquelles violències que construeixen la història a partir d'un subjecte home, per exemple, les dones no apareixen a la història, però també podrien dir un subjecte heterosexual. Vull dir que les històries de les lesbianes, per exemple, ens les hem de començar a fer nosaltres mateixes, perquè si no, bueno, no n'hi ha històries. S'ha de pensar específicament per produir una història, o s'ha de viure, o bueno, s'ha d'agrair a la gent que no viu com a lesbiana o que no es reivindica lesbiana i que ha escrit històries sobre lesbianes també, perquè és superimportant la representació cultural que et permet visualitzar una possibilitat d'existir, no? Llavors el que està passant en el món és molt fort. Això de Txetxènia, per exemple, és molt fort. Que no hi hagi una reacció per part d'Europa és molt fort. Llavors, tots els moments polítics internacionals, estatals i nacionals, estem vivint una època molt, no sé, molt, molt convulsa, convulsa, estranya, insegura, i la història ens ha demostrat moltes vegades que pots anar cap endavant però també pots anar cap endarrere, no? Llavors, precisament per això, perquè la història no és lineal ni és inèrcica, sinó que és fruit d'un treball social, col·lectiu, de lluites, doncs el que veig és que ens queda molta lluita per davant, per mantenir el que tenim i per no anar cap enrere.